Practiquen un esport nord-americà conegut com a All-Star Cheerleading, el que ve a ser la vessant competitiva dels equips d'animadores. La fundadora de la primera escola a Catalunya on es practica aquest esport és aquesta guatemalenca que va créixer al Canadà. Allà va aprendre a ser animadora i quan va arribar a Barcelona l'any 2011 va decidir compartir els seus coneixements. Sí, utilizar las piernas, los músculos más grandes. Aquí, 90 grados. Comenzó en Estados Unidos y su función era animar al a un equipo deportivo, ¿no? Y animar al público a que también animara al equipo. Así fue como comenzó. Más adelante ya fueron implementando pues reglamentos y competiciones, divisiones, y hace ya vino la categoría de All-Star. Entonces, ahora hay equipos que animan a equipos deportivos y luego está All-Star Cheerleading, que es competitivo. Y lo he traído aquí, pues, a cambiar mentes sobre pompones. A l'escola hi ha 45 alumnes distribuïts en 3 nivells diferents. Jo vaig anar a fer un any d'intercanvi als Estats Units i allà vam fer les proves d'animadora i vaig dir, pues m'apunto. I em van agafar i el tornar vaig dir, buah, vull continuar fent, llavors vaig estar buscant i quan el vaig trobar, doncs em vaig apuntar. Jo feia gimnàstica artística i bueno, era com una mica tot molt tranquil i això doncs, m'ha donat una mica més de vidilla. A BCN Cheer aprenen totes les tècniques necessàries per preparar coordinadament les coreografies que portaran a competició. Realitzen salts, tombarelles i acrobàcies. Entre els alumnes, actualment només hi ha dos nois, però ells asseguren que llueixen tant com elles. Es podria lluir fins tot més que les noies, ja que hi ha moltes noies i hi ha molts pocs nois. I la gent quan veu, quan estem competint, veu més els nois que les noies, ja que tenim un uniforme diferent i alguns moviments diferents. I hi ha alguns nois que es llueixen fins tot més que les noies. Actualment a Barcelona hi ha 3 escoles que es dediquen a formar alumnes en l'All-Star Cheerleading i la Federació Catalana de Balls Competitius ja n'ha organitzat un parell de competicions.